Por el Grupo Parlamentario Republicano tiene la palabra el señor Salvador Illa. Bona tarda a tothom. Gràcies, president. La proposició de llei que defensem avui no va dirigida només cap al govern de Netanyahu, que també, no? És una norma general, estructural, automàtica, que estableix embargament d'armes a qualsevol estat que sigui investigat per crims de guerra, crims contra la humanitat o actes susceptibles de constituir genocidi per part d'un tribunal internacional reconegut per l'estat espanyol. Volem que sigui llei perquè la seva aplicació no depengui del color polític del govern de torn. Si hi ha sospites fundades de crims contra la humanitat, de lesa humanitat, no es venen armes i punt. Des del nostre punt de vista es podia ampliar perquè som un partit tremendament antimilitarista i tremendament en contra de la venda d'armes. Però, evidentment, si damunt es fan un ús d'atac a tota la humanitat, o delictes de la humanitat, encara més. Avui, però, hem de parlar del cas més urgent i flagrant, el règim de Netanyahu. Mentre som aquí, asseguts, la ONU i la Cort Penal Internacional ja han deixat clar que aquest govern, crec que no hi ha cap dubte, que ha comès crims molt greus i contrastats i susceptibles de genocidi, per no dir genocidi. La Cort Internacional de Justícia ha dictat mesures cautelars urgents i l'Assemblea General de la ONU ha instat a tots els estats a suspendre l'exportació d'armes a Israel. A tots els estats. L'estat espanyol també. I què ha fet l'estat espanyol? Condenar amb la boca petita, malgrat hagi estat els qui més ho ha condenat, els altres no ho han fet, però continuar negociant amb qui mata. Com deia alguna persona que em precedia, el centre de l'AS ha documentat contractes firmats amb empreses militars israelianes per valor de més de 1.000 milions d'euros després del 7 d'octubre. 1.000 milions. Van dir que suspeníem el comerç d'armes, però van continuar firmant. I això crec que és una traïció a la pau. Com pot ser que un estat que ha ratificat el tractat sobre el comerç d'armes, que prohibeix expressament exportar si hi ha risc de crims de guerra, continuï venent components i mantenint contactes amb qui està sota sospita fonamentada de cometre crims contra la humanitat? Aquesta llei ho evita. Celebrem aquesta llei. Estableix que si un tribunal internacional investiga un estat per crims greus, l'estat espanyol activa automàticament un embargament d'armes, sense excuses, sense dilacions i sense dobles morals. Ens en alegrem. Ja n'hi ha prou de permetre que els tractats internacionals siguin paper mullat. Ja n'hi ha prou de jugar amb la vida de milions de persones. Cal recuperar que aquestes institucions realment tinguin alguna validesa o serveixin per alguna cosa. Però, evidentment, no parlem d'un país qualsevol. Parlem d'un poble sotmès, assetjat, bombardejat. Parlem de Gaza, on el 70% dels morts són dones i criatures. Parlem d'un bloqueig inhumà, d'assetjaments il·legals, de desplaçaments forçats, de centenars d'hospitals atacats. I no ens val l'excusa de dir que allà s'hi amaguen terroristes. No, no s'hi val. Nosaltres hem patit una dictadura, al franquisme, i no crec que sigui interessant que es bombardegessin a Barcelona perquè hi havia gent que era franquista, alguns aquí, en aquest hemicicle encara, per cert. I avui mateix els principals diaris del món, les notícies ens parlen d'una nova infàmia. El règim de Netanyahu ha convertit l'ajuda humanitària en una arma de guerra i de xantatge. Controla un cop més i retarda l'entrada d'aliments i medicaments essencials, condemnant a la població civil a la gana i a la desesperació. Aquest fet ja ha estat condemnat per governs com el de França o el mateix Regne Unit, poc sospitós de bel·ligerància diplomàtica. Quina democràcia pot tolerar això que estem explicant i que tots els que m'han precedit ho han fet? Quin estat amb dignitat pot continuar comerciant amb qui fa de la fam una eina de guerra? Però que quedi clar, nosaltres no anem contra el poble d'Israel. Això també m'ho ha dit el company Gerardo i crec que ho ha fet bé. No anem contra el poble d'Israel, contra la població civil. També condemnem els atentats del 7 d'octubre, la matança de nens del 7 d'octubre. Crec que cal diferenciar. A Israel també hi ha veus
valentes que s'oposen a la guerra i a l'ocupació. Com a Rússia hi ha qui s'oposa a Putin, com a Ucraïna hi ha qui rebutja la guerra, com al Donbass hi ha qui ha patit per part de la població russa un règim a vegades que no és tan democràtic com alguns han volgut veure des de l'any 2014 al 2022. Tampoc també ens en recordem dels joves russos i ucraïnesos que marxen del país perquè no volen anar a matar ni a morir per raons polítiques, geoestratègiques, de materials raros, com es diuen ara, o per gas. Això és el pacifisme, això és l'internacionalisme. Això és el que ens hauria de unir totes les esquerres. Tota víctima civil és una víctima de la humanitat. Això expressava el quadre de Guernica, quan Guernica va ser la primera població que va ser bombardejada, civil, i tota Europa es va posar les mans al cap, i el quadre de Guernica va ser un símbol. Doncs bé, avui hi ha molts Guerniques. Hi ha molts Guerniques i sembla que ja tinguem la pell dura i ja no ens impressionin tant com aquest quadre. Estem amb totes aquestes veus, estem amb les víctimes civils, amb les criatures que pateixen a Gaza, amb les famílies ucraïneses que fugen de les bombes, amb els joves russos enviats a matar i morir per interessos que no són els seus, perquè a la guerra sempre moren els de baix, sempre. Els qui les organitzen, les venen, les reconstrueixen, no acostumen a anar-hi. I per això diem, sense armes no hi ha guerra, sense armes no hi ha bombardejos, no hi ha neteges ètniques, no hi ha crims impunes. Embargar armes és desarmar la barbàrie. És donar oxigen a la pau. I, senyories del govern, facin tot el possible per assolir-ho. Apostin per la diplomàcia, però de veritat, obliguin a la Unió Europea, que cada dia és més de dretes, obliguin a la Unió Europea a adoptar mesures com aquestes de l'embargament a escala continental, de la mateixa manera que veiem que molts estats imposen la seva agenda a Brussel·les. Facin el favor, sisplau, d'intentar amb totes les forces portar aquest tema també cap a Europa. Se m'acaba el temps i intentaré anar el ràpid possible per acabar. I una cosa que també em preocupa i crec que ens ha de preocupar. A més, la guerra no acaba només amb la guerra. I m'agrada molt, i no és la primera vegada que ho porto aquí, el concepte de guerra social. Una guerra que condena milions de persones a la misèria. També hi ha efectes col·laterals aquí mateix. Mentre uns pocs s'enriqueixen venent armes, explorant la por i construint murs, altres estan dintre d'una guerra de desigualtat, del racisme, de fronteres que maten, etc. Nosaltres diem prou a la guerra social i diem prou també aquí a la sosté amb cinisme. No tinc més temps. Aquesta llei no es fa contra ningú, es fa a favor de la vida, del dret i de la dignitat humana i per això animem a tota la cambra de bona fe que voti aquesta llei perquè és un pas a millorar aquest món, encara que sigui una miqueta. Moltes gràcies. Gràcies. Por el Grupo Parlamentario Vox tiene la palabra el señor Asarta Cuevas.